Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Hem arribat a York? Hem arribat a York. I què fem? Què fem, va? Anem a visitar la ciutat de York. Es va fundar a l'època dels romans, a l'any 71 després de Crist. Després també va ser important a l'època dels vikings i a l'edat mitjana. Llavors ara anem a recórrer a veure què és el que veiem per aquí. Està tot emmurallada, que es poden visitar les muralles i té molts edificis importants. O sigui que som-hi. Entrem per aquí o no? No. Anirem per allà. Anem cap allà. Aquí hi ha part de la muralla i una entrada a la ciutat. Vinga. Avui visitem York, ciutat envoltada per muralles que daten del segle XIII, conservant tot el seu encant medieval. Ens trobem a la Eye of York, una plaça envoltada d'edificis imponents que expliquen segles d'història. Davant nostre s'aixeca el Crown Court, on encara avui en dia se celebren judicis. Al seu costat, el York Castle Museum, antic complex penitenciari convertit en museu. I presidint l'espai de la plaça la majestuosa Clifford Tower, símbol del vell castell normand del segle XI. Aquesta torre va ser escenari d'un dels episodis més tràgics de la ciutat, l'assalt brutal contra la comunitat jueva local, on molts van hi perdre la vida. Amb els segles va servir com a presó i residència reial, i avui és un símbol de la història de York amb vistes a la ciutat. A York, molts edificis estan fets amb maó vermell, típic de l'estil georgià victorià dels segles XVIII i XIX. Aquí darrere tenim una església. Tere, l'has vist, aquesta església? Sí, però està complicada de treure en foto. Bueno, l'ensenyo jo per aquí. Vale. Que alta. Em sembla que no sabem ara... Em sembla que no sabem on volem anar. On volem anar, Tere? Cap a on? Tere s'està orientant. Cap allà. Anem cap allà. Estem en el Shambles Street. Shambles Street és un dels carrers medievals més famosos d'Anglaterra. Què, Tere? T'agrada? Què és aquesta botiga? Coses del Harry Potter. Aquí és la tienda sin nombre. Ara què hi ha dintre? La botiga dels alquimistes.
hem trobat al mercat, A York hi trobem nombrosos carrerons medievals, estrets i plens d'encant, com el Nether Hornpot Lane. Servien per connectar els carrers principals i facilitar el pas entre tallers i habitatges. Avui en dia passejar-hi és com viatjar en el temps, envoltats de façanes de fusta, llambordes i misteri. Què té? Ai, s'ha penada. Ja estàs bavejant? Mira això. En un dels carrerons més antics hi trobem Barley Hall, una casa medieval del segle XIV, restaurada amb tot detall. Avui en dia és un museu viu que ens permet entrar en una autèntica llar de l'època, tal com era fa més de 600 anys. És curiós aquesta ciutat, perquè trobes aquests carrerons. En aquests llocs sembla que estiguis en un poble. Ens trobem davant de la catedral de la York Minster. És una de les catedrals gòtiques més grans del nord d'Europa. Llàstima que està aquí amb reconstruccions. Bueno, està el Mecano Tubo, la deuen estar netejant, fent obres, el que faci falta. És una llàstima. Davant nostre s'alça la majestuosa York Minster, una de les catedrals gòtiques més grans del món. El nom de Minster prové de Monasterium i indica que antigament era una església en funció missionera. A l'exterior impressiona per la seva façana gòtica plena d'escultures i finestres apuntades. Ha patit diversos incendis al llarg dels segles, el més greu el 1984, però sempre ha estat restaurada amb gran devoció. La muralla de York té més de 2.000 anys d'història. Els primers murs daten de l'època romana, al voltant del segle I després de Crist. Els trams que veiem avui són sobretot medievals, del segle XIII, però en alguns punts encara hi ha pedres romanes originals.
Les 4 entrades de la ciutat s'anomenen bars, que significa porta o entrada fortificada. Les muralles servien com a punts de control i defensa, però també per cobrar impostos als viatgers i comerciants que hi passaven. Des de molts trams, especialment a prop de Bootham Bar, es té una vista privilegiada de la York Minster. Aquest punt indica on s'alçava la porta d'accés original a la ciutat romana, sobre la qual més tard es va construir les muralles medievals que veiem avui en dia. King Louis was the king of France before the revolution. Away, haul away, we'll haul away Joe. But then he got his head cut off, which foiled his constitution. Away, haul away, we'll haul away Joe. Away, haul away, we'll haul away together. Away, haul away, we'll haul away Joe. Molt guapa, eh? I mira que hi ha aquí darrere teu. Ens crida l'atenció veure diversos vehicles clàssics circulant per la carretera. I és que, sense saber-ho, ens estàvem acostant cap a una trobada de cotxes antics a Castle Howard. Tot i el seu nom, Castle Howard no és un castell medieval, sinó una mansió barroca, construïda entre 1699 i 1712 per càrrec de Charles Howard, el tercer comte de Carlisle. Castle Howard ha estat escenari de diverses sèries i pel·lícules, fet que l'ha convertit en una icona de la noblesa anglesa. També és molt conegut per acollir concentracions i esdeveniments de cotxes antics que reuneixen cada any centenars d'aficionats al motor clàssic. Hem vingut aquí perquè hi havia una concentració de cotxes antics. Però el problema és que acabava a les 4, es tenia que pagar... Total. Quina hora és ara, Tere? Deuen ser 3:45, o sigui que... No et donava temps de veure res. Ja no et dona temps de veure res, per tant... Per no veure res. Fotem el camp. T'has fotut, Jordi? No ho sé, tu. T'hem ficat en un camp de patates. Ens hem liat. I aquell de davant també. Bueno, per davant també hi va. O sigui, tranquil. Aquell està perdut. Encara avui continua sent residència familiar Howard i està obert al públic com a museu. I nosaltres continuem amb la nostra ruta. I en el proper capítol seguirem les petjades de Robin Hood. Què observes des d'aquí? Endinsant-nos al bosc de Sherwood. Descobrirem la ciutat on va néixer la seva llegenda. Prepareu l'arc i les fletxes, que l'aventura continua.